Registre informatitzat de l'administració de medicaments a l'aplicació Silicon. Manual de funcionament per a infermeres. Silicon proporciona a tot el personal de l'hospital implicat en l'atenció farmacoterapèutica del pacient una visió completa, unificada i coordinada en temps real del tractament de la persona, optimitzant la comunicació d'informació entre els diferents professionals de la salut amb la finalitat de garantir la seguretat en l'ús de la medicació. Els diferents procediments i algoritmes de prescripció electrònica assistida, l'entorn de validació farmacèutica i el control d'administració de medicament a peu del llit donen suport als diferents usuaris en les diferents fases de l'atenció al pacient. El procés farmacoterapèutic habitual és el següent. El metge prescriu la medicació i la confirma. El farmacèutic valida aquesta medicació prescrita pel metge. La infermera registra l'administració d'aquesta medicació. Accés a Silicon. Hi ha dues maneres d'accedir a Silicon. La primera, accés per SAP. A l'accedir a SAP es visualitza a l'escriptori Aplicacions una icona que s'anomena Gestió de farmàcia. Al clicar sobre ella s'accedeix directament a Silicon. Tanmateix, des de SAP, dins de l'estació clínica del pacient, ETC, hi ha una pestanya que s'anomena Pla de medicació, que permet entrar al full d'administració d'aquell determinat pacient. El segon accés a Silicon es pot fer per la intranet de l'hospital, pestanya Portal Aplicacions. Clicar després la icona de Silicon. En aquest cas, el professional ha de gestionar-se ell la contrasenya per entrar seguint els següents passos. A. Signar el contracte laboral i esperar una setmana. B. Accedir a la sessió Windows LDAP de l'ordenador amb l'usuari i contrasenya NIF majúscula. C. Sortirà una pantalla que permet canviar aquesta contrasenya. D. Entrar a Silicon amb l'usuari NIF i la contrasenya que heu canviat. La gestió de la contrasenya mitjançant aquesta segona opció és important fer-la, ja que pot existir una situació en la que SAP no funcioni i es requereixi entrar a Silicon. Com accedir a la unitat d'hospitalització amb la que hem de treballar? Primerament, cal seleccionar al menú l'opció Infermera, Ingressats, Administració. Clicar a la lupa per fer una cerca de la unitat d'infermeria a la que es vol accedir. Seleccionar la unitat i acceptar. Es mostraran els pacients de la unitat seleccionada. Quan es vulgui canviar d'unitat, preme el botó Resetejar, el camp d'unitat d'infermeria es queda en blanc i es pot realitzar una nova cerca. Els pacients es poden seleccionar per número d'història clínica, cognoms, nom, unitat d'infermeria, llit o servei. Cal tenir en compte que la primera vegada que s'accedeix a Silicon es visualitza el llistat de pacients identificats amb una icona de color gris, que significa que no estan actius, que l'episodi està tancat. Cal anar al camp de la part superior dreta de la pantalla on hi posa verd i canviar l'opció Todos del desplegable per l'opció Actius. D'aquesta manera es visualitzarà el llistat de pacients ingressats en aquell moment. El procés de prescripció i verificació del tractament inclou la confirmació per part del metge i la validació per part del farmacèutic. Els estats en el que pot estar el tractament d'un pacient són PC, pendent de confirmar pel metge. Aquesta icona vermella la podem veure en dos casos. Quan no hi ha tractament prescrit pel metge o bé quan aquest fa més de 7 dies que no ha accedit a la prescripció i no ha confirmat que el pacient ha de seguir amb el mateix tractament. C. Confirmat pel metge però pendent de validar pel farmacèutic. B. Validat pel farmacèutic però pendent de confirmar pel metge. CB. Confirmat i validat. NA. No actiu. Episodi tancat. Registre de l'administració de tractament. Un cop visualitzat el llistat de pacients actius en la unitat, es clica sobre un determinat pacient i s'accedeix directament a la pantalla de registre d'administració de tractament.
A la part superior de la pantalla es visualitza, a l'esquerra, dades de pacient, cognoms, nom, número d'història clínica, sexe, edat, al·lèrgies, dades analítiques i dades antropomètriques. A la dreta, dades de l'episodi actual. IQ, llit i unitat d'infermeria, servei, metge responsable de l'ingrés, diagnòstic, data d'ingrés, data fins a la qual el tractament està confirmat pel metge i data fins a la qual el tractament està validat pel farmacèutic. Les fletxes blaves serveixen per avançar o retrocedir a la franja horària. Cada clic avança o retrocedeix 4 hores. La columna corresponent a l'hora actual es mostra en color vermell. Les hores que delimiten el marge en què es pot registrar una presa i modificar-la es mostren emmarcades en color granat. Informació del registre d'administracions. Els fàrmacs prescrits surten en files i les preses associades surten a la franja horària. Per a medicaments associats apareix aquesta fletxa davant del medicament. Exemple, en aquest cas, el clorur potàssic està associat al sèrum fisiològic. Quan un tractament no s'ha iniciat, ha finalitzat o està suspès, es mostrarà en color gris fort. En la prescripció del medicament es visualitza el nom del medicament. Es mostra en diferents colors segons l'estat de la prescripció. Lila, si està confirmat pel metge però no validat pel farmacèutic. Negre, si està validat pel farmacèutic però no confirmat pel metge. Blau, com en aquest cas, quan està confirmat i validat pel metge i farmacèutic. També es visualitza la dosi prescrita, la freqüència d'administració, la via d'administració, data i hora d'inici, a vegades la data i hora final de la prescripció. Hi ha un camp d'observacions i un apartat on hi ha els consells d'administració. Si existeix un canal de comunicació obert entre metge, farmacèutic i infermera, s'indica amb aquest símbol del sobre tancat. A la part inferior de la pantalla d'administració es mostra la data de l'última actualització i els següents botons. 1. Imprimir. Impressió del full de registre d'administració de medicaments. 2. Actualitzar. Refresca la pantalla, encara que les dades s'actualitzen periòdicament. 3. Canviar usuari. Permet canviar l'usuari sense haver de sortir de l'aplicació. 4. Tancar. Tanca la finestra corresponent al registre d'administració. Es va estandarditzar que cada freqüència de preses estigués associada a un horari. Exemple, un tractament amb una freqüència d'administració de cada 8 hores es visualitza el full de tractament a les 8, 16 i 24 hores. Una freqüència de cada 8 hores alterna es visualitza a les 4, 12 i 20 hores. Una freqüència de cada 12 hores es visualitza a les 9 i a les 21 hores, etc. Per aquest motiu, s'ha creat la presa urgent, per començar el tractament a l'hora que es pauta i després continuar amb l'horari associat a la freqüència. Exemple, es pauta un amoxiclavulànic cada 8 hores a les 10 del matí. L'administració sortirà a la franja horària 8, 16, 24. Si interessa que s'administri la primera dosi en el moment en què s'ha pautat, en aquest cas a les 10, el metge ha de prescriure aquesta presa com a urgent. Quan el metge prescriu una dosi urgent, es mostra el medicament en 2 línies. Una fa referència a la pauta normal i l'altra a una única presa urgent. Per registrar-la es segueix el procediment habitual. Visualització de les preses. En les hores en les que hi ha una presa es visualitza la dosi prescrita i l'estat relatiu a l'administració. Nota important. A l'hora d'administrar un medicament, la infermera és important que confirmi que la dosi administrada equival a la dosi prescrita. Respecte a les icones que identifiquen l'estat de l'administració, una presa planificada significa que aquella presa encara no s'ha administrat. Una presa anul·lada és que s'ha confirmat la no administració. Una presa administrada correspon a la icona verda.
Si la infermera ha registrat un comentari, es visualitza un bloc de notes a la icona. Una presa pendent és aquella que estava planificada i no s'ha confirmat a la franja horària d'actuació. I per últim, quan es confirma l'administració de fluidoteràpia, tota la franja horària queda en color groc, indicat que s'ha iniciat aquesta fluidoteràpia. Registre de confirmació de preses. Per confirmar una presa cal fer clic damunt de la icona. Es confirma automàticament, o fer un clic a l'espai que envolta la icona. En aquest cas, s'obre una finestra amb les dades més rellevants de la prescripció associada. Al clicar l'opció Administrar, s'obre una pantalla on es visualitza la dosi administrada. Per defecte apareix la dosi prescrita, però aquesta es pot modificar. També hi ha un camp on es pot introduir el motiu de la confirmació de l'administració. Per confirmar la presa, cal pulsar Administrar més Acceptar. Anul·lar una presa. Per anul·lar una presa cal fer clic a l'espai que envolta la icona. En aquest cas, s'obre una finestra amb les dades més rellevants de la presa, dosi i hora. Al clicar l'opció Anul·lar, s'obre una nova pantalla on hi ha un camp obligatori per informar del motiu de l'anul·lació de l'administració. Per anul·lar la presa, cal pulsar Anul·lar, informar el motiu i acceptar. Planificar una presa. Per planificar una presa cal fer clic a l'espai que envolta la icona. En aquest cas, s'obre una finestra amb les dades més rellevants de la presa, dosi i hora. Al clicar l'opció Planificar, s'obre una pantalla en el camp Hora es permet canviar dia i hora de la presa. Tan sols es planifica aquesta presa. També hi ha un camp obligatori per informar el motiu de la planificació de l'administració. Per planificar una presa cal pulsar Planificar, canviar l'hora, informar el motiu i acceptar. Desconfirmar una presa. Per desconfirmar una presa cal clicar a l'espai que envolta la presa confirmada. Al clicar l'opció Desconfirmar, s'obre una pantalla on t'avisa de l'acció que vas a realitzar. A l'acceptar, s'obre una nova pantalla on hi ha un camp obligatori per informar el motiu de la desconfirmació d'aquesta administració. Consulta de l'històric de preses. A la pestanya Històric es mostren totes les accions fetes sobre aquella presa en particular. Es mostren els camps dosi, hora d'administració, motiu, observacions, l'acció, ja sigui confirmada, anul·lada, activada o planificada, l'usuari i rol que ha fet l'acció i la data de procés. Existeixen diferents tipus de pautes. Freqüència si precisa. No defineix una freqüència determinada. La infermera decideix quan realitza l'administració segons les necessitats del pacient. La franja horària corresponent a una prescripció amb aquest tipus de freqüència s'identifica amb el fons de color groc. Al fer clic en un dels requadres s'obre la finestra de confirmació perquè la infermera introdueixi el motiu pel qual ha administrat la presa. Mesures no farmacològiques. No defineix una freqüència determinada. La infermera visualitza les pautes prescrites al pacient que no són de medicació, com per exemple la dieta, la diuresis, etc. Dosi variable. Es mostra de la següent manera. En aquest cas, a la franja horària de l'esmorzar s'indicarà que s'ha d'administrar 40 mg de furosemida i a la del dinar s'indicarà que s'ha d'administrar 20 mg. Si la dosi és variable i l'administració està condicionada, exemple, en aquest cas, el pacient porta una dosi d'insulina ràpida pautada segons les glicèmies. Doncs llavors, en el camp dosi apareix un asterisc. Cal informar la dosi administrada. Per això, cal clicar a l'espai que envolta la icona i al camp dosi administrada introduir, en aquest cas, la dosi d'insulina administrada. Sèrum associat a una altra medicació.
Es visualitzarà la prescripció de la serumteràpia amb la medicació associada mitjançant aquesta fletxa que es veu a la pantalla. Al confirmar la presa corresponent a la serumteràpia, et pregunta si vols també confirmar la presa associada. A l'acceptar, es visualitza a la franja horària la confirmació corresponent a l'inici del sèrum més el medicament associat. Missatgeria. Com crear un missatge a Silicon? Primer, cal anar a la pestanya de missatges i prémer l'opció Crear. S'obre una pantalla que permet registrar el missatge. El text del missatge inclou qualsevol informació relacionada amb la medicació. Exemple, es pot utilitzar per registrar la retirada del parche de nitroglicerina. En aquests moments, a Silicon es prescriu la col·locació del parche però no la retirada. Es pot també utilitzar per avisar de qualsevol error detectat en la prescripció, etc. Podem comunicar-nos enviant un missatge dirigit al rol destinatari, metge o farmacèutic o infermera. Si la informació del missatge és molt important, es pot clicar l'opció Mostrar com a avís. En aquest cas es genera un avís que apareix a la pantalla a la freqüència que està predeterminada. Per defecte és cada 5 minuts, però aquesta freqüència es pot canviar a 10, 15, 30 hores, dies i inclús setmanes. Es recomana utilitzar aquesta opció tan sols per la missatgeria rellevant. En el cas que el missatge requereixi resposta, cal clicar l'opció Requereix intervenció del destinatari. Com a infermera, si algú ha creat un missatge i està actiu, quan entrem al full d'administració del pacient es visualitzarà la pestanya en vermell. Al clicar la pestanya s'obre la informació del missatge, usuari que l'ha creat, text del missatge i rol a què va dirigit, ja sigui metge, farmacèutic o infermera. El missatge es pot desactivar quan es cregui convenient. D'aquesta manera, l'indicador en vermell que informa que hi ha un missatge actiu tornarà a ser del color habitual, o sigui blau. Com imprimir el full d'administració de medicaments? En diverses situacions serà necessari imprimir el full d'administració de medicaments. Exemple, quan hi ha una aturada programada de Silicon i és necessari imprimir per realitzar posteriorment el registre d'administració en format paper. Opció A. Imprimir el full d'un sol pacient. Per això cal, primer, clicar l'opció Imprimir. 2. S'obre una finestra on permet indicar data i hora d'inici i de fi del full d'administració que es vol imprimir. Per defecte, aquest rang horari és de 24 hores. El rang horari d'impressió que es permet no pot ser superior a 48 hores. A l'acceptar, ens surt una pantalla on s'identifica que s'imprimirà el full d'administració en el format estipulat per l'ICS. I quan s'accepta novament, es genera un document PDF amb la medicació a imprimir. Si el que es vol imprimir és la medicació de més d'un pacient, cal anar al llistat de pacients de la unitat i seleccionar-los. Després, clicar a l'opció Llistats. S'obre una finestra on es permet indicar data i hora d'inici i de fi del full d'administració que es vol imprimir. Per defecte, aquest rang horari és de 24 hores. El rang horari d'impressió que es permet no pot ser superior a 48 hores. A l'acceptar, ens surt una pantalla on s'identifica que s'imprimirà el full d'administració en el format estipulat per l'ICS i quan s'accepta novament es genera un document PDF amb la medicació a imprimir. Registre d'al·lèrgies. Per informar les al·lèrgies cal anar a la pestanya de prescripcions, clicar Opcions, després Al·lèrgies, pulsar Afegir i seleccionar l'al·lèrgia del pacient. Es selecciona l'opció referida o confirmada segons si l'al·lèrgia està documentada, en aquest cas és confirmada, o és una sospita, en aquest cas és referida. Tanmateix es pot introduir text o comentari al camp d'observacions.
Un cop registrada l'al·lèrgia, es visualitza la capçalera del full d'administració a l'apartat referent a les dades de pacient.